Benvingudes i benvinguts, em dic Germán Peraire i esteu al meu taller. He estat estudiant totes les tradicions d'arreu d'Europa i em dedico no només a crear mobiliari, sinó també a ensenyar les tècniques amb les quals s'han fet els mobles que han perdurat generacions i que trobem avui dia als museus i a les col·leccions privades. Avui construirem una caixeta com aquesta i la farem amb encaixos de codornella, que és aquesta unió que veieu a la cantonada. Avui farem només un tastet. Trobo que és molt interessant també a un nivell cultural perquè com a ebenistes, com a fusters, hi portem 8.000 anys, la humanitat, i des de llavors fins ara aquesta és la millor unió que hem fet mai per trobar dues fustes que s'han d'unir en una cantonada. Per fer la feina necessitarem algunes eines que trobareu fàcilment a centres de bricolatge i a ferreteries. Veureu que faré servir algunes més especialitzades, però en principi no us caldran. Les eines bàsiques que farem servir seran un parell d'enformadors, un xerrac, algunes eines de marcatge, una maça o un martell, paper de vidre, un centanella, goma laca, però podeu fer servir cera, vernís o qualsevol mena d'acabat. Algunes puntes, també cola blanca i cinta de pintor. Farem servir una serra de bogí. El material que jo he triat és noguera i freixe, però podeu fer-ho amb qualsevol fusta que trobeu. I també farem servir una fulla de contraxapat per fer la fonedura. Molt bé, començarem amb aquest material, que ja el tenim dimensionat a la mida final. Podem fer servir, per començar, un gruix de 12, 14, estarà molt bé. Els llistons de freixe fan 20 de llargària i els de noguera fan 15 per fer una caixa de 20 per 15. I com a alçada són més o menys uns 5 centímetres. El primer que farem serà marcar les codornelles i tallar-les en aquests components d'aquí. Llavors començarem per marcar una línia base i tindrà exactament la distància que correspon al gruix del nostre material. El que farem ara és fer una punteta només amb el ganivet de marcatge. I aquesta petita marca em servirà ara ja per trobar la ubicació. I si comenceu suau amb el ganivet us anirà molt millor. Continuarem el marcatge traspassant aquesta marca de ganivet al voltant de tota la peça. Per fer aquesta mena de marcatge, tradicionalment hauríem fet servir un rosset, que potser és una miqueta més especialitzat, però realment la fem servir des de fa mil·lennis. És una eina que trobem a totes les cultures del món on es treballa la fusta. I farem el mateix amb la noguera. En aquest cas només necessitem marcar les cares, els cantells no serà necessari. Veureu que la major part de les operacions les haurem de fer amb la peça situada en vertical. Llavors, si teniu una mordassa de ferrer o fins i tot podeu collar la peça amb serjants. Jo faré servir la mordassa Moxon. Llavors ara, realment la posició d'aquest marcatge és bastant arbitrària. Jo faré, per exemple, 3 mil·límetres des d'una banda i 3 mil·límetres des de l'altra. I finalment determinarem l'espai entre codornelles també de la mateixa manera. Des del centre, jo triaré en aquest cas tenir un espai més o menys d'uns 3 mil·límetres. Després vindrem amb l'escaire i la passarem. Aquestes línies, tots aquests talls han de ser paral·lels entre si i perpendiculars a la cara, perquè si no després les peces no entraran. I ara l'únic que ens falta és marcar la inclinació de les codornelles. Vosaltres podeu fer servir graus, podeu fer un angle, per exemple, de 8 o 10 graus perfectament. Llavors farem servir, si podem, un centanella o també podem fer servir un marcador de codornelles. El que farem serà col·locar el marcador d'aquesta manera i extendrem les línies en la direcció que volem. I ara serà tan fàcil com fer uns talls de xerrac exactament a la línia. Per tant, el que faré serà inclinar les peces de manera que em quedin les línies que he de tallar perfectament emplomada. I ara veieu que tinc dos dels meus talls són perfectament verticals. Això serà molt més fàcil. Agafarem el xerrac i començarem a fer els talls. El polze m'ajuda a col·locar exactament el xerrac allà on el vull posar i començo a fer un tall. Si fem poca pressió, el xerrac no es voldrà clavar. Ha de ser una mica com una carícia. Girarem la peça i la col·locarem per fer els altres dos talls. Ara la feina que tenim és buidar o treure el sobrant que ens ha quedat aquí, aquí i aquí. I recordeu que tenim aquesta línia de rosset o de ganivet que hem fet aquí. Ara la farem servir per crear un petit esglaó exactament on està la línia.
I ara podré recolzar el meu xerrac exactament en aquesta posició. I ara traurem el material que hi ha aquí al mig. I agafaré la serra de bugir. I abans de començar a serrar, l'únic que em preocupa és posar la serra en posició horitzontal. Ens quedarà netejar aquest tall de xerrac. Aquest tall d'aquí volem que sigui o perfectament escaire o lleugerament en aquesta inclinació. I faré uns cops de massa fins a la meitat. Ara tenim la primera meitat ja feta i la farem servir com a plantilla per marcar exactament la posició dels nostres talls de xerrac. Ara, per completar el marcatge, el que farem serà baixar aquestes línies per la cara en perpendicular, amb un escaire. Ara només ens queda fer els talls de xerrac exactament a la línia. Primer de tot volem identificar el sobrant i ho farem marcant una X, allò que volem treure. El següent pas serà treure el sobrant exactament igual que hem fet abans amb la serra de bugir. I el següent pas ja serà anar a encolar. És molt bona idea que feu una prova en sec, sense posar la cola, per assegurar-vos que sabeu tots els components en quina orientació van. Llavors, no us passeu amb la cola. Si teniu un bon contacte, realment només en necessitem una miqueta. L'única superfície on realment ens importa tenir cola és en els laterals, aquest aquí i aquí també. Un cop ho tinc així, m'asseguro amb l'escaire que estic entrant a 90 graus i faré servir un trosset de fusta per no fer malbé les codornelles aquí dalt. Molt bé. I l'últim pas serà netejar una miqueta l'excés de cola, amb una mica d'aigua només i un drap. Ens anirà bé perquè si s'ha comprimit alguna fibra amb el tall del ganivet, ara l'aigua la tornarà a inflar i ens quedarà aquestes juntes tan impecables. Hem deixat 24 hores que s'aixugui la cola, que s'assequi bé, i ara només ens faltarà acabar de refondre i treure les marques de llapis o marques de cola que hagin quedat. Aquesta feina fàcilment la podeu fer amb una mica de paper de vidre, polint. Jo prefereixo fer-la amb el ribot, perquè és una eina molt més interessant, que ens deixa un acabat molt més suau i molt nítid. Aplicarem els acabats. Jo trio fer-ho amb goma laca. És només fer una petita capa de protecció perquè la brutícia no s'hi pugui adherir, no penetri a la fusta. L'últim pas serà instal·lar la fonedura, per la qual farem servir simplement un tros de contraxapat de pollancre. Aprofito que tinc el meu rosset a punt per marcar la posició exactament d'on aniran els claus. Subjectaré la peça amb una mica de cinta, d'aquesta manera la podrem clavar sense cap mena de dificultat. I posar els claus és ben senzill, de fet. I per acabar de refondre les cabotes dels claus, el que farem serà servir el rèbol. D'aquesta manera quedaran una mica per sota de la superfície i no rascaran la taula o el lloc on acabi aquesta caixa. Podria ser que no ens hagi quedat perfectament refós a la fonedura amb els laterals i el que podem fer ara és polir una mica o passar-hi el ribot fins que quedi ben bé refosa i no es noti cap mena d'esglau. Molt bé, doncs ja ho tenim. Veieu que és una tècnica una miqueta complexa, però realment és molt agraït de fer. I us volia fer notar també que amb una miqueta, només una miqueta de paciència obtindrem unions que sembla mentida que puguin fer-se amb un xerrac. Practiqueu una mica, aprengueu tant com pugueu, veureu que obteniu resultats molt bons.